Bé, bon dia a tothom. Gràcies al Joan Ventura, gràcies per convidar-me a obrir aquesta setmana dels Rahola. Ahir, deixeu-me que us expliqui que me'n vaig anar a dormir veient el capítol de Trinxeres, aquesta road movie que no sé si heu vist, que ha estrenat ara TV3, que ressegueix 80 anys després els escenaris de la Guerra Civil. Me'n vaig anar a dormir amb un homenatge a un home de Vic, en Josep Ferrer, que tenia 31 anys i que un bon dia el van cridar perquè se n'anés a la guerra. En Josep Ferrer hi va anar, va marxar, estava casat amb la Maria, tenia dues filles, la Isabel i la Rosita. La Isabel tenia 4 anys, la Rosita 2, i la Maria, la seva dona, estava embarassada del que llavors pensaven o volien, desitjaven que fos un fill. Va marxar a la guerra, va estar-hi un mes i mig, i al cap d'un mes i mig el Morinyol, a prop de Balaguer, va morir pel foc de les armes franquistes. La filla, al final va ser una filla i no un fill, la Dolors, va acabar naixent, però en Josep ja no el va poder veure mai. En Josep era el meu avi i ahir em va fer molta il·lusió i molta emoció que 80 anys després recordéssim una història que fins i tot a casa, com ha passat a tantes cases catalanes, havia estat silenciada, no? Jo crec que la meva generació, la generació dels nets que van fer la guerra, la por potser no l'hem viscut en primera persona, però sí que hem viscut el silenci, no? Allò que pràcticament no se'n parlava d'això. Això era ahir a la nit. A més, la història acabava amb una música, perquè hi havia una cançó que es diu Ja t'entendré, que t'esperaré, que és una cançó que ells dos, en Josep i la Maria, els meus avis, havien parlat que si ell es podia escapar de la guerra i no podia anar directament a Vic, faria sonar per la ràdio aquesta cançó. La cançó no va poder sonar tristament per la ràdio, però sí que ha sonat 80 anys després. Explico això perquè entengueu també la il·lusió que avui em fa inaugurar una setmana que porta el nom de Carles Rahola, que salvant totes les distàncies amb en Josep Ferrer va patir una cosa semblant, no? Va ser primer la mort fa 80 anys i després el silenci, no? Que fa que més enllà de Girona a vegades la figura de Carles Rahola encara sigui molt desconeguda, per més que ara jo crec que sí que val la pena recordar que com a mínim un quadre de Carles Rahola sí que és al Palau de la Generalitat ara, un quadre del Narcís Comadira que li ha volgut posar el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i amb això també enllaço amb el que explicava el Joan Ventura, que és amb aquesta escapada a Anglaterra quan tenia 25 anys i quan tenien més relació els del 9-9 i els del Punt, perquè precisament allà a Anglaterra Carles Puigdemont també estava per allà i vam passar un cap de setmana junts fa 25 anys. He de dir que fa 25 anys que no n'hem passat mai més cap de junts, vull dir, no, la relació no va continuar, però sí que em feia il·lusió recordar-ho un dia com avui. Feta aquesta prèvia, la conferència, com deia el Joan, es diu Qui té el poder. Ja us avanço que segurament sortirem d'aquí sense saber ben bé qui el té, però sí que val la pena pensar-hi, no? Imagineu que us demano a les persones que avui ompliu aquesta sala que agaféssiu un paper i que em responguéssiu aquesta pregunta, la mateixa pregunta que avui ens hem plantejat, que és qui té el poder? Qui mana aquí? Perquè hem de suposar que el món no és l'anarquia absoluta, no? Hi deu haver algú que mana. Qui és aquest algú que mana? Qui és aquest algú? Imagineu que us demano que agafeu aquest paper i que m'escriviu per ordre els estaments, les persones, els sectors que creieu que tenen el poder, que creieu que són els que manen. Si voleu, m'ho podríeu dibuixar també en forma de formatgets, com si fos una nit electoral, no? Que m'ho contesteu en un minut, que us ho recullo. Veig cares d'espantat, no patiu, no ho farem, és només perquè us poseu amb la idea aquesta, no? Un minut, us ho recullo, llegeixo les respostes i a veure els periodistes amb aquesta llista que heu fet si hi sortim i com hi sortim, no? Bé, no ho farem entre altres coses per la murga, però entre altres coses també perquè no és una pregunta que tingui una resposta senzilla, no és una pregunta que tingui una resposta que es pugui donar en un minut. Qui té el poder?
els poders, qui mana? Montesquieu va ser el que va fer una mica la divisió de poders amb la qual es basen les societats democràtiques modernes. Montesquieu va dir allò del poder executiu, el legislatiu i el judicial, i va dir que havien d'estar separats, i aquesta separació de poders era la base del bon funcionament d'una democràcia. Suposo que últimament tenim uns quants exemples que ens permeten dubtar que aquesta separació de poders realment funcioni. Després algú va dir que nosaltres, els periodistes, els mitjans de comunicació, érem el quart poder. El quart poder. A vegades hem actuat o actuem com si ens creguéssim que el primer poder som nosaltres i no el quart. Som el quart, som el primer, som el sisè? Què ha passat últimament? On som exactament, no? Avui ens ho preguntem, qui té el poder, quan fa pràcticament 10 anys d'una crisi, que ha començat una crisi, que jo crec que ha comportat com a mínim dues conseqüències importants en aquest camp del repartiment del poder. D'una banda, jo diria que hi ha un poder invisible, un poder econòmic, que s'ha fet més visible amb la crisi. I de l'altra, ha emergit un altre poder, el poder de la gent. Allò que se n'ha dit en paraules pretensioses, però segurament en paraules realistes, sentir-nos vius i combatius en un camí difícil, ple d'adversitats programades perquè creguis que no ho és. Però som la multitud en moviment la que trenca les barreres. Als nostres ulls la flama reflexa com s'alliberen les feres. I amb el cap ben alt creuarem fronteres. Alça't del sofà i el carrer t'espera. Pagesos obligats a marxar de les seves terres, famílies del carrer no poden pagar les hipoteques, estudiants desanimats esperant les seves beques, polítics corruptes abusen en un país de pandereta. I res s'atura quan la massa vol sortir al carrer, i res s'atura quan el poble ho està en moviment, i res s'atura quan la flama crema els teus ulls, i res s'atura quan el cor et fa alçar el puny. S'atura als carrers, la resposta del 99%. Res s'atura al teu cap, piensa actuar, la calle és tuya. Són moltes les ganes d'escriure la nostra història, on els miserables no hi surten, es queden fora. Els carrers s'omplen de gent, pensant en el present, remant contra corrent, amb la cara contra el vent, alçant el crit ben alt, defensant un sentiment, la força del moviment. I res s'atura quan caminem a pas ferm, i res s'atura quan trenquem les ràfegues de vent, i res s'atura quan avancem esperits rebels, i res s'atura quan unim les mans i som valents, i res s'atura els catalls i els ateneus, i res s'atura quan la pau alça les veus, i res s'atura quan la cançó és conscient, i res s'atura, res s'atura.
s'atura quan la massa vol sortir al carrer. I res s'atura quan el poble ho està en moviment. I res s'atura quan la flama crema els teus ulls. I res s'atura quan el cor et fa alçar el puny. Bé, bon dia a tothom. Gràcies al Joan Ventura, gràcies per convidar-me a obrir aquesta setmana dels Rahola. Ahir, deixeu-me que us expliqui que me'n vaig anar a dormir veient el capítol de Trinxeres, aquesta road movie que no sé si heu vist, que ha estrenat ara TV3, que ressegueix 80 anys després els escenaris de la Guerra Civil. Me'n vaig anar a dormir amb un homenatge a un home de Vic, en Josep Ferrer, que tenia 31 anys i que un bon dia el van cridar perquè se n'anés a la guerra. En Josep Ferrer hi va anar, va marxar, estava casat amb la Maria, tenia dues filles, la Isabel i la Rosita. La Isabel tenia 4 anys, la Rosita 2, i la Maria, la seva dona, estava embarassada del que llavors pensaven o volien, desitjaven que fos un fill. Va marxar a la guerra, va estar-hi un mes i mig, i al cap d'un mes i mig el Morinyol, a prop de Balaguer, va morir pel foc de les armes franquistes. La filla, al final va ser una filla i no un fill, la Dolors, va acabar naixent, però en Josep ja no el va poder veure mai. En Josep era el meu avi i ahir em va fer molta il·lusió i molta emoció que 80 anys després recordéssim una història que fins i tot a casa, com ha passat a tantes cases catalanes, havia estat silenciada. Jo crec que la meva generació, la generació dels nets que van fer la guerra, la por potser no l'hem viscut en primera persona, però sí que hem viscut el silenci, allò que pràcticament no se'n parlava d'això. Això era ahir a la nit. A més, la història acabava amb una música, perquè hi havia una cançó que es diu Ja t'entendré, que T'esperaré, que és una cançó que ells dos, en Josep i la Maria i els meus avis, havien parlat que si ell es podia escapar de la guerra i no podia anar directament a Vic, faria sonar per la ràdio aquesta cançó. La cançó no va poder sonar tristament per la ràdio, però sí que ha sonat 80 anys després. Explico això perquè entengueu també la il·lusió que avui em fa inaugurar una setmana que porta el nom de Carles Rahola, que salvant totes les distàncies amb en Josep Ferrer va patir una cosa semblant. Va ser primer la mort fa 80 anys i després el silenci, que fa que més enllà de Girona a vegades la figura de Carles Rahola encara sigui molt desconeguda, per més que ara jo crec que sí que val la pena recordar que com a mínim un quadre de Carles Rahola sí que és al Palau de la Generalitat ara, un quadre del Narcís Comadira que li ha volgut posar el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i amb això també enllaço amb el que explicava el Joan Ventura, que és amb aquesta escapada a Anglaterra quan tenia 25 anys i quan tenien més relació els del 9-9 i els del Punt, perquè precisament allà a Anglaterra Carles Puigdemont també estava per allà i vam passar un cap de setmana junts fa 25 anys. He de dir que fa 25 anys que no n'hem passat mai més cap de junts. Vull dir, la relació no va continuar, però sí que em feia il·lusió recordar-ho un dia com avui. Feta aquesta prèvia, la conferència, com deia el Joan, es diu Qui té el poder. Ja us avanço que segurament sortirem d'aquí sense saber ben bé qui el té, però sí que val la pena pensar-hi. Imagineu que us demano a les persones que avui ompliu aquesta sala que agaféssiu un paper i que em responguéssiu aquesta pregunta, la mateixa pregunta que avui ens hem plantejat, que és qui té el poder? Qui mana aquí? Perquè hem de suposar que el món no és l'anarquia absoluta, hi deu haver algú que mana. Qui és aquest algú que mana? Qui és aquest algú? Imagineu que us demano que agafeu aquest paper i que m'escriviu per ordre els estaments, les persones, els sectors que creieu que tenen el poder, que creieu que són els que manen. Si voleu, m'ho podríeu dibuixar també en forma de formatgets,
com si fos una nit electoral, no? Que m'ho contesteu en un minut, que us ho recullo, veig cares d'espantat, no patiu, no ho farem, és només perquè us poseu amb la idea aquesta, no? Un minut, us ho recullo, llegeixo les respostes i a veure els periodistes amb aquesta llista que heu fet si hi sortim i com hi sortim, no? Bé, no ho farem, entre altres coses, per la murga, però entre altres coses també perquè no és una pregunta que tingui una resposta senzilla, no és una pregunta que tingui una resposta que es pugui donar en un minut. Qui té el poder? Els poders. Qui mana? Montesquieu va ser el que va fer una mica la divisió de poders amb la qual es basen les societats democràtiques modernes, no? Montesquieu va dir allò del poder executiu, el legislatiu i el judicial. I va dir que havien d'estar separats i aquesta separació de poders era la base del bon funcionament d'una democràcia. Suposo que últimament tenim uns quants exemples que ens permeten dubtar que aquesta separació de poders realment funcioni, no? Després algú va dir que nosaltres, els periodistes, els mitjans de comunicació, érem el quart poder. El quart poder. A vegades hem actuat o actuem com si ens creguéssim que el primer poder som nosaltres i no el quart. Som el quart, som el primer, som el sisè? Què ha passat últimament? On som exactament, no? Avui ens ho preguntem, qui té el poder, quan fa pràcticament 10 anys d'una crisi, que ha començat una crisi, que jo crec que ha comportat com a mínim dues conseqüències importants en aquest camp del repartiment del poder. D'una banda, jo diria que hi ha un poder invisible, un poder econòmic, que s'ha fet més visible amb la crisi. I de l'altra, ha emergit un altre poder, el poder de la gent. Allò que se n'ha dit en paraules pretensioses, però segurament en paraules realistes, l'empoderament de la ciutadania. Aquesta frase tan pretensiosa, però que cada vegada la veiem més, el poder de la gent. Amb tot això és el punt de partida a partir del qual podem pensar sobre el periodisme com queda amb tot això. Quina part de pastís ens toca? Pot ser que estiguem perdent poder per dalt i també per baix? Pot ser que uns se'ns assaltin, que diguin que ja no ens han de menester en els que sempre havíem fet com de missatger i de corretge de transmissió i pot ser que els altres ja no se'ns creguin? Què ha passat aquí? Hem fet alguna cosa malament? On som exactament, no? Per tant, avui parlarem de qui té el poder, però també m'agradaria intentar explicar com és el poder. Provar de descriure els mecanismes de funcionament dels poders, més que del poder, dels poders en plural. 8 característiques per mi que té el poder. Primera característica, el poder vol discreció. És la manera que té de perpetuar-se. O sigui, el poder entès com allò que en deien un mal que no vol soroll. El poder és més aviat opac, es mou amb més comoditat per sota, es mou més bé per passadissos subterranis que no pas quan ha de sortir a la superfície. És més, la sensació és que quan has de començar a demostrar o quan has de demostrar que tens poder és quan comences a pensar que estàs perdent aquest poder. És a dir, hem vist, per exemple, en els últims temps, com la banca, com aquest poder que dèiem invisible, aquest poder que es mou més bé per sota que no pas per dalt, feia comunicats públics alertant dels riscos d'una possible república catalana. Quan en privat ja veus que potser no podràs avortar segons quines decisions o moviments populars, potser et sents forçat a fer allò pel qual el poder no se sent còmode, que és donar la cara. Per tant, una primera característica del poder seria que el poder vol una certa discreció. Una segona és que el poder és endogàmic. És a dir, als diferents poders els agrada relacionar-se entre ells, els reservats de restaurants, per exemple, i posar un cartellet, encara que no es vegi, però hi ha un cartellet de reservat al dret d'admissió. El poder és endogàmic, els poders es relacionen entre ells i d'aquí jo crec que hem de parlar d'una de les coses que han passat, que és d'una promiscuitat segurament excessiva entre periodistes i polítics, que fins i tot jo crec que
ha comportat el naixement d'una nova espècie, per no dir-ne una nova classe, que és allò que se'n diu la casta. Tot ha arribat a estar tan barrejat que a vegades tens la sensació que uns volen estar al lloc dels altres. Veiem periodistes que fan discursos més abrandats que cap polític i llavors veus polítics que es lleven amb ganes de fer-te la portada del diari, de triar quins són els tertulians que has de tenir a primera hora a la ràdio o de fer l'escaleta del Telenotícies. Aquest poder endogàmic, aquest poder que es barreja entre ells, aquesta connivència entre uns i altres que jo crec que és bastant habitual a tots els països i que segurament aquí té unes característiques especials en els últims temps, fruit d'una transició que jo crec que va fer que moltes vegades la transició es fes pràcticament junts, de tenir la sensació que aquesta connivència s'havia de treballar junts entre polítics i periodistes. I això va estrènyer els llaços d'una manera que segurament quan ara parlem de la fi de la primera transició per tantes coses, també hi ha una fi de la primera transició, una fi d'aquesta connivència en aquest sentit, d'aquestes relacions potser excessivament promíscues entre periodistes i polítics. Poder discret, poder endogàmic. La tercera característica del poder és que a ningú li agrada reconèixer que el té en públic. A l'empresa, si hi hagués una empresa que fos Poder SA, Poder Societat Anònima, tothom sospita de tothom. Jo m'ho imagino, jo que no he estat mai prou a prop com per sortir-ne escaldat del joc aquest dels poders, m'ho imagino com una partida de cartes en què sempre jugues amb la sensació que hi ha algú que té una carta més alta que la teva. Si us hi fixeu, els periodistes ens queixem dels tentacles dels polítics, de com els polítics volen influir en la nostra feina. Els polítics diuen que estan lligats de mans i peus pels mercats, que és aquest eufemisme amb què ara descrivim aquest poder econòmic. I al mateix temps, segons quins polítics deixen anar que Podemos és un invent de la Sexta, per tant dels mitjans de comunicació, o que és TV3 qui ha fabricat els independentistes. Mentrestant, el món del diner diu que ell no es fica mai en política i que ell fa la seva feina i que no té res a veure amb això. Per tant, públicament a ningú li agrada reconèixer que sí, que té el poder i que és ell el que mana i que realment les decisions, tot això són fruit de les seves capacitats i de la seva parcel·la de poder que és més alta que les altres. Quarta característica. Pot passar que el poder acabi dedicant, o els poders acabin dedicant més temps a protegir aquest poder que no pas a exercir-lo. Una gran part de la feina i del talent dels poders es destina a fer que no passi res, que tot continuï igual, com havia sigut sempre. I això jo crec que quan has tingut el control de l'statu quo, quan has tingut el control de les coses, quan tenies la sensació que estaves ben agafat a la cadira i la cadira ben falcada a terra, quan comences a tenir la sensació que algú te la mou, el que es tracta és de protegir-te. Més que d'exercir, es tracta de protegir la teva parcel·la, que ningú te la prengui. Per tant, el primer instint és el de supervivència i el de barallar-te amb els altres que et disputen la teva part del pastís. I a partir d'aquí, moltes de les maquinacions, els complots, de la feina i de les hores i hores i hores que el poder destina precisament a entrar en contacte, en conflicte amb els altres poders per cadascú reservar aquesta part del pastís que li toca. Cinquena característica. El poder ara mateix té por de desempoderar-se. És a dir, abans fèiem la comparació amb una partida de cartes, fem amb una partida d'escacs que segurament és més realista, perquè les partides de cartes van més ràpides que no pas els escacs, i això que està passant, el que està a punt de passar, tota aquesta transició, tota aquesta cosa que ha de venir, que no ve, que no sé què, és una cosa més lenta. Per tant, és un procés aquest de desempoderament o de pèrdua de poders o de nou repartiment de les quotes de poder que està passant. I això està provocant
que els poders se sentin acorralats. Se sap que es repartiran noves quotes de poder i la por de perdre'n és tremenda. Hi ha una obra de teatre, en aquest sentit, que jo crec que és molt il·lustrativa de com actuem quan creiem que tenim el poder o que no el tenim. Comunicativament és molt interessant. Jo estic aquí dalt, tots esteu asseguts, alguns esteu drets allà darrere, em sap greu. Estic aquí dalt, tinc un micròfon, tinc un faristol, tinc uns papers, tinc una aigua. Comunicativament tinc jo el poder ara en aquesta sala i segurament m'expresso amb una confiança amb què no m'expressaria si jo estigués assegut de primera fila, fos un altre qui estigués fent la conferència i jo hagués d'aixecar la mà i parlar, diguem. La sensació aquesta de veure gent que té poder com comunica és molt interessant pels que ens dediquem a això. Hi ha un cas que jo crec que és... Jo crec que com més poder tens, més a poc parles. I hi ha un cas molt il·lustratiu, que és el cas de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que quan era a la PA o quan és ara com a alcaldessa no té res a veure el seu discurs públic. Va molt més lenta parlant, perquè el poder va més lent. Quan no tens el poder has de córrer molt per col·locar aquelles paraules perquè tens el temps molt just. I has de dir tot el que puguis dir i dir-ho de seguida. En canvi, quan tens el poder, la gent representa que t'escolta i tot això. Per tant, des del punt de vista comunicatiu és interessant això. I deia aquesta obra de teatre del David Mamet, que es diu Oleana, que la vaig veure fa uns anys ja al Romea, em sembla que era el Ramon Madaula i la Carlota Orsina. Eren un professor i un alumne. I té dues parts l'obra. A la primera, l'alumne va al despatx del professor i li suplica que l'aprovi, perquè si no, no podrà continuar estudiant i la vida li va en allò. El poder el té el professor, ho veus claríssimament, és un alumne que entra al despatx del professor, ja només això, ja diguem, qui mana allà és el professor, i a més l'alumne està desesperat, ha de poder provar, perquè si no, no podrà passar, li va la vida i li passarà no sé què i no sé quantos. El professor és qui té el poder, Veus que és una relació com de dominació, l'alumne subordinada al professor. Passen una sèrie de coses en aquell primer acte i al segon acte tot canvia per aquestes coses que han passat. És el professor qui suplica a l'alumne que li retiri la demanda per assetjament que li ha presentat, que si no, no podrà continuar exercint. Veus aquell home que s'estarrufava a la primera part, que desplegava totes les plomes, veus com a la segona part s'arrossega, diguem, ha canviat la relació. Ara el poder ja el tenia la noia, que és la que... O sigui, depenia d'ella si presentava o no presentava aquesta denúncia, si li arruïnava o no li arruïnava la vida. A la vida, segurament, i amb això que estem parlant avui, els canvis en la correlació de forces i en la relació de poder no passen en una hora i mitja, com passen al teatre, com explicava aquesta obra, però passen. I la por de passar d'estarrufar-te a arrossegar-te hi és. I això condiciona i fa que ho haguem de tenir present quan veiem moltes de les actituds que estan passant actualment en els governs. Per tant, aquesta cinquena característica que dèiem és la por a perdre el poder, la por a desempoderar-te. La sisena té a veure amb el poder econòmic. Jo crec que la crisi ha fet, com dèiem al principi, ha fet més transparent aquest poder econòmic, aquest poder invisible. Hi ha una enquesta del Centre d'Investigacions Sociològiques del 2010 que deia que havíem preguntat, el que jo no he preguntat aquí en un minut, ho havíem preguntat a una mostra de ciutadans espanyols, a veure qui manava, qui creuen que mana aquí, Els resultats eren, a les tres primeres posicions, eren els bancs, un 32%, el govern, un 26%, i els mitjans de comunicació, un 9%. Aquest era el resultat l'any 2010. Han passat 6 o 7 anys i suposo que podríem especular molt sobre si ara els resultats serien gaire diferents o no. 32% als bancs, 26% al govern, 9% als mitjans de comunicació. Segurament aquest pràcticament empat entre bancs i govern, la percepció, almenys que jo tinc personalment, que no sé si compartiu, és que el poder econòmic ha agafat cada dia una mica més de rellevància, fruit també de la debilitat
dels propis governs i de la debilitat també de les empreses periodístiques. O sigui, la mateixa crisi ha accentuat una mica això, no? Tenir el cul llogat per una empresa periodística no és mai un bon negoci i les capçaleres que viuen de les subvencions o que estan endeutades amb els bancs fins al coll o que la seva propietat és d'alguns d'aquests bancs directament veuen com la seva parcel·la de poder es va fent cada dia una mica més petita, no? En canvi, paral·lelament, hem vist com creixia la força de les marques personals, de les petites aventures periodístiques que fan que segurament en aquesta enquesta del CIS que dèiem 32% als bancs, 26% al govern i 9% als mitjans de comunicació, també hi haguéssim de posar un altre element que el 2010 no hi sortia i que ara jo crec que cada vegada està agafant més rellevància, que és el poder ciutadà, el poder de la gent, la força de la gent, no? I aquí enllaço amb el punt número 7, que és que hi ha algú que està movent la cadira del poder. I jo crec que el poder no sap ben bé qui és, no sap ben bé quina força té, no sap ben bé si se n'acabarà sortint i els farà caure, i amb aquestes estem, no? O sigui, percebem que algú està movent aquestes cadires dels reservats del poder i ho veiem amb moltes coses diferents. Per exemple, abans parlàvem de la feina de la PA, de la Plataforma d'Afectats per la Hipoteca. Qui va posar els desnonaments a sobre la taula mediàtica no van ser els mitjans de comunicació, no van ser els governs i no van ser ni molt menys els bancs. O sigui, va ser un grup de gent que va decidir emprendre aquella lluita i després ens hi vam afegir els altres. Però va ser la força de la gent la que va posar això en primer terme, no? La gent, jo crec que en aquest temps també s'ha adonat que té més poder del que es pensava, no? I llavors a vegades quan parlem d'una primera i una segona transició, segurament, encara que jo no la vaig viure directament, però sí que m'ha interessat molt llegir, estudiar aquest període també de finals dels anys 70, després de la mort de Franco, no? Totes les reivindicacions veïnals, tot el moviment que hi va haver reclamant llibertat, estatut, amnistia, tot això enllaça una mica amb el moviment que hi ha ara reivindicant diverses coses també, no? O sigui, després d'un temps en què les coses anaven més bé, torna a haver-hi una efervescència ciutadana important i amb això hi ha un factor nou, ara mateix, que no hi era als anys 70 i que ara sí que hi és, que són, per dir-ho a la manera antiga, si em permeteu, les noves eines de comunicació, diguem. Clar, això ha donat unes possibilitats tremendes d'exercir aquest poder, no? Ara realment tots ens podem expressar i això fa que les mobilitzacions puguin ser molt més ràpides i molt més importants que no pas ho eren fa 40 anys, encara que hi hagués tant o més gent al carrer, que no pas ara, no? El dissabte ho veiem una altra vegada, amb el concert dels refugiats ha tornat a passar una mica el mateix, no? Els mitjans, uns més i uns altres menys, ens hi hem apuntat després de veure les històries de voluntaris catalans que se n'anaven a rescatar vides al Mediterrani. I han sigut ells, aquest efecte papallona, diguem, de l'Òscar Camps, que un dia veu la foto que vam veure tots de l'Ailan, d'aquell nen que s'ofega en una platja i que la seva filla, que llavors té 10 anys, l'Ona, li diu: escolta, per què no vas a salvar vides com aquestes? I ell agafa i se'n va, i després hi van uns periodistes i ho retraten, i és aquest moviment, aquest efecte d'un amb l'altre el que ha portat a un concert com el de dissabte passat, a una manifestació com la que hi haurà dissabte que ve, a una cosa que segurament cap dels altres poders més o menys establerts havia previst que havia d'estar en primera línia mediàtica, no? O, evidentment, el mateix moviment perquè Catalunya tingui un estat propi neix de la gent. No només neix de la gent, sinó que els polítics que ara encapçalen el procés saben que continua estant en mans només de la gent. O sigui, només la pressió popular els pot donar o ens pot donar la força per continuar endavant, no? En un moment de bloqueig polític.
Abans parlàvem, em feien una entrevista per Fem Girona i parlàvem de si les coses van lentes o van ràpides, no? I clar, els periodistes tenim una cosa que som com els historiadors del dia a dia i per la via ràpida, no? I estem vivint i intentant explicar coses que moltes vegades ni entenem i estem vivint aquesta cosa tan apassionant que és la vida en directe, que és aquesta incertesa de no saber com acabarà tot això, no? I després, un cop hagi acabat això, d'aquí uns anys hi passaran els historiadors, com ara estem passant amb trinxeres per la Guerra Civil, i passaran els historiadors d'aquí uns anys i explicaran amb més temps i més reposadament i amb més distància allò que els periodistes ara intentem explicar de forma apressada mentre al mateix moment que ho estem vivint. Que això jo crec que és la gran cosa de la nostra feina, no? Que és que ho estem explicant mentre ho estem vivint i no sabem com acabarà, no sabem ni si tan sols acabarà. I llavors quan hi passin els historiadors diran que tot això, si ha acabat, doncs diran que tot això va anar molt ràpid. I a nosaltres ens ha semblat que se'ns està fent una eternitat i se'ns està fent avorrit i se'ns està fent... Però, clar, els temps històrics, els temps en què es produeixen els canvis són molt més lents del que a molta gent li agradaria viure. Per tant, és la gent qui té la força d'aquests canvis, no? I és aquesta sensació que estan a punt de passar coses i que no acaben de passar, i és aquesta incertesa la que fa que aquest moment, des del punt de vista de repartiment dels poders, sigui molt apassionant, no? La vuitena reflexió sobre el poder, que és, i si a la pregunta qui té el poder, la resposta fos que ni el mateix poder sap qui el té, ara mateix. O sigui, potser aquesta és la situació real i potser per això hi ha tants nervis, no? Perquè, si us hi fixeu, hi ha una cosa que a mi no m'agrada gens, que són els discursos populistes ni contra els polítics ni contra els mitjans de comunicació. I en aquestes estem. Ara mateix, jo crec que algun dia, i estaria bé que fos més d'hora que no pas tard, hauríem de començar a trencar una llança per la gent que es dedica a la política de bona fe. Que n'hi ha molta, i de molts partits diferents. Ara mateix és molt difícil ser polític amb el que està caient. Molt difícil. I estem passant una època molt marcada per la crisi, molt marcada per molts casos de corrupció, però estem arribant a un punt que hauríem de començar a introduir un discurs també d'admiració cap a aquella gent que continua volent-se dedicar a la política i continua volent-se dedicar a les coses de tots i intentar millorar una mica les nostres vides, no? I què passa? Clar, els polítics que es veuen atacats, no?, es defensen també atacant i caient amb el mateix populisme contra els mitjans. Exemples. La mort de Rita Barberà. Es mor Rita Barberà, que havia sigut alcaldessa de València durant tants anys, i la versió, l'atac contra els mitjans és directíssim. O sigui, aquesta senyora ha mort d'un infart per culpa dels periodistes, per culpa de la pressió mediàtica, li havien dit absolutament de tot i uiteu com ha hagut d'acabar, no? Ara hem sabut que havia mort per una cirrosi irreversible, però és igual. La qüestió és que quan tu et veus atacat en la teva parcel·la de poder, els polítics responen amb un atac com a mínim del mateix nivell de populisme contra els mitjans, no? Això és, o sigui, són els mitjans qui han mort aquesta dona. Però què estem veient als Estats Units, per exemple, no? Als Estats Units, la batalla de Donald Trump contra qualsevol mitjà de comunicació que no sigui una arma de propaganda al seu servei és tremenda. I amb això enllaço amb el que deia al principi, no? Amb aquesta sensació que a Donald Trump ja no li serveixen els mitjans que no volen fer estrictament propaganda per res i el que vol és saltar-se'l directament, no? Aquesta capacitat de comunicar, de governar a cop de tuit sense haver de donar explicacions farragoses a una gent que som els periodistes i que tenim com a quart poder aquesta funció fiscalitzadora del poder executiu, en aquest cas als Estats Units. Però a França passa el mateix. Ara hi ha el candidat de la dreta, almenys fins ara, el François Fillon,
que ha denunciat que era víctima d'un linxament mediàtic i ho ha fet amb una agressivitat contra els periodistes mai vista perquè un setmanari, Le Canard Enchaîné, ha publicat les martingales que va fer Fillon pagant-li sous, uns sous bastant alts, a la seva dona en concepte d'una assessoria i d'una feina per ell que la seva dona havia dit fins i tot en entrevistes que ella no havia fet absolutament mai. Altres polítics, això no ho ha dit directament el Fillon, però altres polítics dels republicans, de la dreta francesa, han arribat a parlar de terrorisme mediàtic. Terrorisme mediàtic perquè un mitjà de comunicació havia fet aquesta denúncia i perquè, evidentment, a partir d'aquí els altres mitjans se n'havien fet ressò. Hi ha nervis. O sigui, no se sap què passarà, la incertesa s'està prolongant amb aquest nou repartiment de quotes de poder i la sensació és que tothom ataca a tothom. I llavors, quina és la conseqüència directa això en els mitjans i sobretot diria en els mitjans audiovisuals? L'espectacle, el sàlvame de la política. No són tan diferents algunes tertúlies polítiques del que veiem en el sàlvame. És una mena de tots contra tots, tot barrejat, economistes, polítics, tertulians, periodistes, en el qual el que es tracta és de fer espectacle, de cridar, i dius, això és una demostració de que interessa més la política ara, perquè hi ha aquests... Jo en tinc dubtes, no? El que està clar és que hem trobat la manera de convertir en bones xifres d'audiència aquest espectacle de tots contra tots. Aquests nervis, aquesta incertesa, aquest no saber si perdré el poder o no el perdré i mentre intento defensar-me atacant els altres, doncs ho hem convertit en unes bones xifres d'audiència. No sé si això forma consciències polítiques de la gent, no sé si això ens fa pensar, si ens fa reflexionar, si ens fa entendre més què passa i per què passa. És igual, el que es tracta és de tenir un bon share i amb aquestes estem. Per tant, un risc que jo adverteixo per la nostra professió és el del populisme, és a dir, que allò que denunciem tant amb els polítics, que és que alguns polítics facin populisme, pugui no ser una exclusiva d'ells i puguem caure nosaltres també. És a dir, aquesta fi de la connivència entre periodistes i polítics, que fa uns quants anys jo crec que la podem haver decretat, hem estat tan a prop els periodistes dels despatxos i tan lluny del carrer que ara la tentació potser és passar-nos de frenada per l'altre costat, no? I la tentació és ser trending topic i la tentació és tenir clics i que la gent ens aplaudeixi a les xarxes i tan aviat tant s'envellen com t'estimben i tot el dia estem amb el mateix i costa una mica de respirar a l'ambient ara mateix, no? La cosa, el que es tracta és que el món s'acabi a cada polèmica, no? Que aquest ha dit, l'altre ha contestat i encara no ha dimitit i hauríeu de plegar i aquesta exposició, no veieu aquesta exposició, això hauríeu de treure ara mateix i vinga, i som-hi, i pim-pam-pum, i flis-flas, i clec amunt, i clec avall. I tot això que potser equivocadament dèiem, ni diem política, com si ara tots estiguéssim més conscienciats, i que em sembla ben bé que no ho acaba de ser tot això política, no? Llavors, a mi m'agrada comparar a vegades el que està passant ara últimament amb la política i els mitjans de comunicació amb el cargol poma. El cargol poma, que és aquesta espècie que va colonitzant i es va escampant per territoris en els quals no era una espècie autòctona, no li eren propis, no? I ara s'està escampant i està apareixent per tot arreu, no? Amb aquesta mena de política, amb aquesta baralla constant, jo crec que està passant també això en els mitjans, no? O sigui, abans teníem reservada aquests espais polítics al matí, no sé què, ara els trobes absolutament a totes hores. Al cap de setmana, això no passava, al cap de setmana fèiem altres coses a la ràdio. Ara no, al cap de setmana està molt marcat per la política, a la ràdio, a la televisió, però també a les nits, però també a totes hores, no? Amb sèrio, amb conya, amb no sé què. Hosti, és un clima
que jo crec que ens arrisquem una mica a morir de sobredosi, no? És allò de... Si es hagués de fer una dieta mediàtica, segurament la dieta mediàtica actual no és la més recomanable, no? Hi ha una certa sensació d'empatx, no? De consumir i no pair, no? No hi ha... És com si anéssim menjant tota l'estona, menjant compulsivament, menjant fins i tot de forma bulímica, no? I no tenim temps de pair, de pensar una mica, no? És una polèmica... Surt una polèmica cada dia, cada moment, i s'acaba el món, i sembla que allà ja està, sí, ja està, home, ja s'ha acabat el món. Llavors allò mor i en surt un altre, i constantment estem en aquest joc d'anar fent créixer això, no? Per tant, jo crec que una de les responsabilitats que també tenim els periodistes a dia d'avui és intentar obrir altres finestres per on corri l'aire, no? Per veure que podem parlar també d'altres coses, no? O sigui, ara està passant una cosa, que és, ara que podem parlar tots, perquè tots tenim un estri amb el qual podem comunicar, podem emetre opinions, i que això és fantàstic, o sigui, està molt bé que ara no parlin només els 3 o 4 que tenim un micròfon. O sigui, ara podem parlar tots, però és que ara que podem parlar tots, tots parlem del mateix. I tots diem pràcticament el mateix. I tots ens situem o en un lloc o sigui, tot és blanc o negre i tot anem a parar als mateixos llocs, no? Llavors aquesta diversitat que ens proporcionen les tecnologies, aquest accés, aquesta democratització de que tothom puguem parlar, de que tothom ens puguem expressar, no pot ser que ens acabem reconduint a tots acabar dient el mateix, no? I crec que aquí és un camí que tot just l'estem començant ara. Jo dic que estem a P3 de Twitter, no? Vull dir, perquè encara no sabem com va tot això, ho estem descobrint i estem molt emocionats i ho estem utilitzant de la primera manera que se'ns ocorre, no? Ara mateix, però aquí hi ha molt camp a córrer, hi ha molt camp també per ensenyar que podem parlar de moltes altres coses que no pas exclusivament del que estem parlant ara i de la manera en què ho estem fent, sobretot, no? Per tant, és una responsabilitat dels periodistes aquestes no elaborar continguts mimètics, la por a la diferència, no? Jo crec que com més parlem, més diem el mateix. Llavors, per què passa això? Segurament hi ha por a ser diferents, no? Hi ha por a emetre missatges que no vagin amb la línia que va la majoria de la gent, no? I acabem fent coses molt mimètiques i acabem parlant. M'agrada diferenciar entre actualitat i realitat, no? Què és l'actualitat? Una definició senzilla de l'actualitat seria la part de la realitat que els periodistes expliquem, no? Que els periodistes volem destacar. Això és l'actualitat, però la realitat va molt més enllà d'aquesta actualitat, no? I segurament hi ha un percentatge de coses molt importants que formen part de la nostra realitat de cada dia que no es veu reflectida amb l'actualitat del dia a dia, no? Tenim la millor feina del món, els periodistes, i tenim a vegades moltes dificultats per exercir-la, també. Ara mateix els periodistes ens trobem en condicions segurament més precàries, de menys estabilitat que ho havien sigut fa anys, que s'han de combinar amb que cada vegada han de fer més coses els periodistes. Un periodista ha de fer una peça per la web, ha de fer un vídeo, ha de fer un Facebook Live, ha de ser el primer, i no sé si tot això, totes aquestes coses que hem de fer i que estem fent perquè estem buscant el clic, que no sabem ben bé per què el busquem, perquè tampoc està donant una rendibilitat, no sé si això és el valor afegit que pot tenir el periodisme, no? Per mi el gran valor del periodisme és explicar històries. Jo crec que no hi ha res que ens agradi més als humans, que és que ens expliquin històries i explicar-los nosaltres. Llavors, si les expliquem nosaltres, encara millor, no? O sigui, tenir un grup de gent avui aquí que esteu escoltant una història, això és
el millor estímul per continuar-ne explicant, no? I jo crec que aquest és el valor afegit del periodisme, explicar històries i fer-ho des d'allò que un dia el vaig sentir que explicava el filòsof, el Xavier Robert de Ventós, que li demanava quin era el secret de la vida, no? Quin era el... I diu, va fer una resposta que em va fer pensar, que és trobar la distància justa amb les coses i amb les persones, i no amb cada cosa i amb cada persona ha de ser la mateixa distància. És a dir, si t'acostes molt, que jo crec que és la situació actual, no? Si estàs molt així d'una cosa, d'aquest micro, jo el veig borrós, no estic veient res, diguem, no? Si me n'aparto molt, puc acabar convertit en un cínic i que no... O sigui, mirar-me la vida amb tanta distància que no... com si ja no m'importés res, no? Trobar la distància justa amb les coses per no veure-les deformades, per no veure-les borroses, per no viure-les amb massa intensitat però tampoc com un cínic, no? Jo crec que aquí el periodisme té un camp per treure una mica aquesta batalla d'ara i portar-la a un terreny en el qual les coses es vegin una mica més clares, no? Per tant, i per anar acabant, el periodisme té el risc aquest ara de quedar diluït. Jo crec que hi ha gent que voldria que la feina dels periodistes quedés diluïda. Se'ns volen saltar, se'ns vol saltar, abans deia Donald Trump, però també se'ns vol saltar Leo Messi, diguem, no? És a dir, en àmbits molt diferents. Hosti, fotem mandra, no? No dius, hosti, no els necessitem per res ara els periodistes, i ja podem parlar directament amb la gent i vendre les nostres coses, no? Podem parlar directament i vendre, és igual, tant que en votin en unes eleccions com que comprin la meva marca de botes o el que sigui, no? Hem de mirar què diem i com ho diem perquè la gent ens continuï escoltant. Hem de mirar de no tenir tots els periodistes la mateixa veu i de voler dir el que ja diu tothom en un tuit, perquè si no, llavors potser sí que ens convertirem en absolutament prescindibles, no? Avui em fa una il·lusió especial, diguem, ser avui aquí pel que deia abans, per el nom que porta aquesta setmana de comunicació, Carles Rahola, per ser a Girona i també perquè avui, 13 de febrer, és el Dia Mundial de la Ràdio i m'agradaria acabar també amb un homenatge a aquest mitjà, a la ràdio, un mitjà en el qual jo crec que té una cosa molt especial, la ràdio, no? Que és segurament el mitjà que tens més la sensació que et parla directament. Té una cosa com màgica, la ràdio, perquè t'entra per l'orella, i t'entra per l'orella d'una manera que sembla que només et parli a tu, no? I és un mitjà en el qual moltes vegades li han pronosticat la mort, li han pronosticat que hauria de cedir davant de tots els nous mitjans, començant per la tele que acabaven sortint, i la ràdio continua sent allà i continua tenint un paper important amb aquesta ràdio també d'acompanyament, amb aquesta ràdio que et permet fer moltes altres coses mentre estàs escoltant la ràdio, i això és una cosa que, per exemple, el diari o la tele no et permet, que tenen moltes altres virtuts, però ja que avui és el Dia Mundial de la Ràdio també voldria tenir aquest record per un mitjà que jo crec que hi estem lligats molt sentimentalment, no? Perquè aquest punt d'intimitat que té la ràdio fa que tots hi tinguem moltes vinculacions de petits pel que escoltàvem i els periodistes pel que hem tingut la sort de fer-hi. Jo ara, com deia el Joan Ventura, estic a RAC1 des del setembre passat, de 7 a 8:45 del vespre, amb un programa que es diu Islàndia, i que una mica la proposta era... Jo pensava que no tornaria a fer un programa diari, vaig fer 10 anys de programa diari entre la ràdio i la televisió, la ràdio a RAC1 els matins a l'hora del pati, la televisió al club a les tardes a TV3, i després de 10 anys de programa diari vaig pensar que em costaria tornar a aquest ritme. Llavors ara la idea no era tornar a fer ràdio per fer ràdio, ni tornar a fer un programa diari per fer un programa diari, sinó aquesta franja de les 7 de la tarda, que crec que és una franja que l'havíem tractat durant els últims anys de la mateixa manera que fa 20 anys. És a dir,
Fa 20 anys, quan no hi havia tota aquesta multiplicitat de mitjans al nostre abast, potser tenia un sentit que a les 7 la ràdio donés les notícies abans que les donaria al vespre a la televisió, o tenia un sentit que la ràdio parlés d'esports abans que al vespre en parlés la televisió. Ara en parlem a totes hores, i la sensació és, lligant amb parts d'aquesta conferència d'avui, és que a les 7 de la tarda és un moment en què necessites que et parlin d'altres coses, que necessites que et parlin més de la realitat que no pas de l'actualitat, perquè ja has estat tot el dia bevent d'aquesta realitat. Trobar altres camins, trobar històries humanes, recuperar el gust aquest per a una ràdio com la que s'havia fet tota la vida, diguem, aquesta ràdio més de companyia i aquesta ràdio amb què et parla de moltes coses de la teva vida. Per tant, per acabar, ara que tothom té les eines per poder parlar, parlem, els periodistes hem de continuar parlant, però hem de mirar què diem i hem de mirar com ho diem perquè la gent ens continuï escoltant. Ningú està tan segur com abans, ningú té tan clar qui té el poder, per això aquesta situació de nervis, aquesta situació apassionant i d'incertesa que hi ha ara. Les cartes han canviat, la partida continua, tenim una feina apassionant i no podem deixar que aquesta feina es vegi massa condicionada per aquestes baralles entre els poders. Nosaltres tenim una altra responsabilitat que no és aquesta. Hi ha vida més enllà d'aquesta baralla de curta volada i és una vida que espera i que mereix que nosaltres l'expliquem. Moltes gràcies.